Màquina de costura de llaunes de begudes totalment automàtica especialment adequada per a l'ús de segellat líquid, fàcil de netejar i l'equip és impermeable. El control servo de la màquina sencera fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. El cos de la llauna no gira durant el procés de segellat, que és més segur i és especialment adequat per a productes fràgils i líquids. És l'equip d'embalatge ideal per a aliments, begudes medicinals, indústria química, etc.